Vull dir, és ara que ho hem de donar tot. Vull en escalfament, vull veure la veritat. I ja sabeu de quina veritat estic parlant. Vull que ens deixem de fer, sobretot no estem fent de coses que no han passat, que sí que han passat a l'articulatat de l'antologia X o fins i tot aquí a Catalunya, però estem fent una cosa que és una realitat, nois, que els vostres personatges existeixen. This,